Hola, bon dia, com estan? Nosaltres aquí per comentar un nou llibre, com sempre, això ja és com una retòrica, que sempre entrem de la mateixa manera, però no hem trobat una fórmula per entrar de cap altra. És a dir que, de tota manera, doncs, comentarem un llibre, que per això fem aquest vídeo. En aquest cas, el llibre es diu La muerte salió cabalgando de Persia, l'autor és Peter Hainoxi, la traducció de Maria Zic, y José Miguel González Trevejo. La editorial es Acantilado y tiene muy poquitas páginas. Tiene 148 páginas lectivas, de lectores, vull dir que, de lectura feta. Y la edición es de l'any 2008. Bé, nosaltres no coneixíem aquest autor, és un autor hongarès, i no el coneixíem ni n'havíem sentit a parlar en absolut. I per tant vam fer una recerca, i és aquest llibre es va editar l'any 1979, es va publicar per primera vegada l'any 1979, vol dir que és un autor de la segona meitat del segle XX, i aquest autor hongarès doncs, té una vida una mica, diguem-ne, una mica atzarosa. Quan va néixer, la seva mare el va deixar en un asil o en un orfenat i el va abandonar, diguem-ne. No la va conèixer fins que ell va tenir 30 anys i en aquest interval ell va passar doncs, en diferents cases d'acollida, no es va sentir mai bé, després quan ja va ser adult doncs, va viure amb persones ancianes, inclús va viure amb un arquitecte, va viure íntimament, s'entén, i també amb dones, i bé, potser la característica, això seria en quant a la seva, una pinzellada molt breu en quant a la seva vida, que que podríem dir, bueno, la seva vida implica la seva lectura, doncs potser sí, perquè ell, mirin, el que va dir, i nosaltres això és el que ens va conduir a agafar aquest llibre, en una entrevista ell diu, no sé, doncs, perdonin, és que ho hem llegit i ara no... Sí, perdonin, disculpin. Diu, mi alcoholismo, en una entrevista que li fan, diu, mi alcoholismo es también una forma peculiar de concebir el mundo. Una mezcla de convicción política y religiosa que ha de sazonarse con una pizca de autoironía. Solo conozco un sufrimiento experimentado con sinceridad, la borrachera, que ofrezco a Jesús con una súplica desesperada. Bé, això ens va moure algú que fa una declaració d'aquesta mena, doncs vam pensar, potser val la pena llegir-lo, no? I bé, per què té a veure la seva vida amb aquest llibre? Perquè el protagonista és un alcohòlic, però no és allò que dius, bé, no pren una copeta o arriba un dia borratxo a casa, sinó que és un alcohòlic el que ens entén per un alcohòlic. I és escriptor i prova d'escriure, però prova d'escriure i només fa que beure, i mentre escriu, vol intentar escriure, doncs necessita beure més. Bé, és aquesta necessitat que té aquesta mena de malaltia. I el que passa que l'escriptura està escrit, hi ha un narrador omniscient que ho sap tot i ho veu tot, però que alhora també impregna de petits comentaris, que és el que l'escriptor, que és el protagonista, va fent i va pensant. Però alhora hi ha una segona història, que és la d'un noi, que també és un protagonista i que està concebut d'una manera que podríem dir és el mateix protagonista, el mateix personatge alcohòlic, quan és jove.
però que a nosaltres ens fa pensar que és el que l'escriptor intenta escriure. Perquè aquest narrador omniscient, quan parla de l'escriptor en tercera persona, va parlant també del futur d'aquest xicot i del que podria ser, o que aquest xicot no sap que quan sigui més de, quan passin els anys, aquest noi no sap que a lo millor passarà tal cosa, no? Perquè no pot saber-ho, perquè contemporàniament no ho sap. Bé, és un explicat així, ja em disculparan perquè no tinc més gràcia per explicar-ho, però sí que la seva escriptura és curiosa. I en quant al personatge, doncs arriba un moment que també, diguem-ne que no saps què fer-ne, vull dir, a més, té la gran qualitat de que aquest narrador omniscient no pren partit. O sigui, no te'l mostra tal com és, però en tu alhora tampoc prens partit. O sigui, està escrit d'una manera, bueno, si ets una persona molt moralista i que penses en que allò que està bé està malament, doncs potser sí, però bueno, no és el meu cas. Vull dir, jo em miro les coses i no penso mai si això està bé o no està bé. Intento que, vull dir, que el que m'explica l'autor doncs sigui versemblant i que jo m'ho pugui creure, però mai ho passo sota els sedars de les meves creences. I aleshores, doncs això, diríem que aquest personatge omniscient s'ho mira, però no pren mai partit. Ell t'explica el que el personatge o el protagonista li passa. Alhora també el que li passa amb aquest noi. I la diferència està en que quan parla del noi és el noi, quan parla del personatge alcohòlic és l'home. Bé, aconsellem la seva lectura, per si més no per conèixer aquest autor, que en desconeixíem, i bé, possiblement si cau algun altre llibre a les nostres mans o intentarem buscar-ho, el llegirem. El que no sabem és si el portarem aquí, perquè sempre anem molt carregats de feina i no sempre tenim temps de fer aquests vídeos ni de consignar tot el que estem llegint. Però bé, en tot cas ens ha semblat que era un autor interessant, que és una mica per conèixer també com és la literatura hongaresa ja com a país. No sempre parlem de la literatura hongaresa de quan el règim austro-hongarès, però aquí no, aquí ja és un personatge, ja és un escriptor totalment hongarès. Bé, no els vull... Sí, només volia afegir que ens ha quedat íntimament la sensació de que hi ha coses que se'ns han escapat, no, però més aviat perquè formen part d'un imaginari col·lectiu hongarès. Això és el que una mica ens ha semblat. Com si l'escriptor fes algun tipus d'al·lusió que nosaltres, per estar en un altre lloc, desconeixem i que potser doncs, el lector hongarès entén molt bé i per extensió potser també doncs, els països col·laterals. No? Però aquesta és la sensació que també ens ha donat. I després també ens obligàvem de dir que hi ha una certa autoironia, com molt bé assenyala Heinoczik. I bé, té moments en què... però són petits moments, hi ha un flash en què les reflexions que es fa el protagonista mentre està en aquest estat de borratxera doncs fan una certa gràcia. Res més, com sempre, gràcies per ser-hi, a reveure, adeu-siau, estiguin bons i siguin bonets, fins ben aviat, gràcies.